Benvinguts, lletraferits! Avui, com que va ser la setmana passada el dia de la literatura juvenil i infantil, doncs parlarem d'això, de la literatura juvenil. Personalment a mi m'agrada molt llegir els llibres de literatura juvenil, encara que en principi no són els que em pertocarien per la meva edat, especialment si són entretinguts i són una mica originals. I amb aquesta idea us porto el llibre d'avui. El llibre d'avui és possible que us soni, es tracta de la saga dels Llegats de l'Orient, i el llibre del qual parlarem és el primer de la saga, que és Soc el número 4. Pot ser que us soni perquè se'n va fer una pel·lícula. Resulta que el 2011 va ser adaptada per Caruso, però no va tenir molt d'èxit, llavors no va seguir-se adaptant aquesta saga cinematogràfica, sinó que es va quedar amb una sola pel·lícula. Per què? L'adaptació de les llibres a les pel·lícules potser no va ser especialment bona. La pel·lícula es fa una mica més pesada que el llibre i precisament el primer llibre, com que és l'introductori de la saga, potser és el que és una mica més lent en quant a acció. Segurament si li haguessin donat una altra opció, una altra oportunitat, hagués sigut una saga amb tant d'èxit com els Jocs de la Fam o com Harry Potter. En tot cas, aquesta saga, l'escriptor en si és un misteri, escriu sota el pseudònim de Pittacus Lore, que és un dels personatges dintre del propi llibre, i representa que és qui ha orquestrat tot el pla, quasi bé diríem diví, tot i que es tracta d'un ésser humà, que provoca tot el que passa al llarg dels llibres i, a més, representa que ara mateix està... no sabem on, no sabem ni si és viu, si és mort, no desconeixem completament qui és. Evidentment això és una ficció literària, darrere hi ha el nom de 3 autors, que serien James Frey, Joby Hughes i Greg Bowes, però ja que ells volien seguir amb aquesta història he pensat no desvelem res més dels autors reals i quedem-nos amb que l'autor de l'obra és aquest Pittacus Lore. A veure, la qüestió, de què tracta l'obra? Perquè no us puc explicar qui és Pittacus sense explicar-vos de què tracta l'obra. Seria l'antiga història com de Superman o de Bola de Drac, pels que teniu una edat més similar a la meva, és a dir, el fill d'una raça extraterrestre i que volen salvar la que seria l'última de les generacions, la seva última esperança, enviant-los a un altre planeta, que en aquest cas acaba sent la Terra. Aquests són els Llegats de l'Orient. La història seria així senzilla. Què passa? Si mireu a internet veureu que hi ha moltes maneres de llegir els Llegats de l'Orient. Hi ha la manera normal, que llegiria el 90% de les persones, que és a dir, una saga formada per 7 llibres. Actualment la trobaríeu per l'editorial Molino. No la podeu trobar en català, no s'ha publicat. I encara sort, que ara mateix la podem llegir en castellà, perquè resulta que aquesta editorial se n'ha fet càrrec fa relativament poc, però la publicació dels llibres dels Llegats de l'Orient es va deixar penjada fa uns anys, quan justament faltaven els 2 últims o 3 últims llibres. I no s'assemblava que se seguís publicant ni tan sols a Espanya ni tan sols als Estats Units. Llavors l'autor, per als fans, bàsicament per fer un favor als fans i no deixar-nos amb la inquietud de saber com acabaria aquesta història, va penjar obertament els llibres a internet per tal de que poguéssim conèixer al final. Per tant, recapitulo. Hi ha una manera senzilla de llegir la història, que és aquests 7 llibres, i llavors hi ha l'estil friki de llegir la història, que és llegir la història amb tots els extras que hi ha entremig dels 7 llibres. Estem parlant d'una quantitat important d'extras. Per exemple, abans de començar el llibre 1 ja hi hauria 4 preqüeles, 4 històries anteriors dedicades a explicar el passat, presentar algun personatge que no ha sortit, etc. En total s'allarga bastant. Aquests llibres extras que hi ha entremig no són novel·les completes, les novel·les estem parlant que tenen entre 300 pàgines aproximadament. Aquests llibres serien entre 30 i 50 pàgines i completen la història, presentant el punt de vista dels personatges o d'alguns fets anteriors o posteriors a la novel·la. Evidentment la lectura és més completa amb els extras? Sí. Es pot llegir sense els extras? També. La Marta és una friqui i ho va llegir amb tots els extras? Confesso, sí. En tot cas, reprenem de què va l'argument. Hem dit que era, per tant, l'última esperança de la generació extraterrestre que s'envia a la Terra. En aquest cas no per un desastre natural, sinó perquè van ser invadits per una raça que es diuen Mogadorians i que bàsicament es dediquen a això, a anar assaltant diversos planetes fins a exterminar completament els seus recursos i els seus habitants i apoderar-se. Aquests lorienses,
que han hagut d'abandonar el seu planeta, venen a parar al planeta Terra i es crien com si fossin adolescents normals i corrents. Què passa? Que no ho són. Són extraterrestres i a mesura que van creixent desenvolupen certs poders màgics. Sols que ells no en diuen poders, en diuen llegats, perquè representa que són com herència del seu planeta. Això es va explicant millor al llarg dels llibres i no puc entrar-hi gaire. El cas és que aquests supervivents estan numerats, tenen un número, perquè es va fer com un encanteri per tal de protegir-los, i és que els mogadorians, que els volen acabar d'exterminar, l'única manera que tenen de matar-los és matar-los amb l'ordre. És a dir, si el primer han de matar el nen que té el número 1, després el que té el número 2, després que té el número 3 i després el que té el número 4. Pam, 4. Arribem al nostre protagonista. Just en el llibre El Soc el número 4 comença amb l'assassinat del que és el número 3. El número 4, quan està dormint, veu, sent aquest assassinat i per tant sap que ell serà el següent a morir. Llavors, ell, juntament amb el seu protector, cada un d'aquests adolescents supervivents té un protector que no té poders en si, però que és adult i per tant que és qui el guia, que els fa de pare, nosaltres diríem, és el seu Sepan. En aquest cas es diu Henry i el que és el número 4 adopta el nom humà de John Smith, un nom anglès normal i corrent, i va a l'adolescent, i fa d'adolescent normal i corrent, va a l'institut, juga a esports, etc. Però sempre amagant els seus orígens i els seus dons sobrenaturals, ja que és més fort, és més ràpid que qualsevol altra persona i evidentment té uns poders que ha d'amagar. Malgrat tot, hi haurà una trama amorosa, s'enamorarà, tindrà conflictes amb el que és el xulet de l'escola, en fi, això ja ens ho podem imaginar. Però la trama principal està relacionada amb aquests mogadorians que no pararan de perseguir-lo perquè ell és el següent, és el 4 i l'han de matar amb ordre. Aquesta seria la història principal. Evidentment hi apareixeran els altres números al llarg dels llibres. Si el primer llibre es diu Soc el número 4 perquè és el protagonista de la saga, després el segon llibre, tenint en compte només els 7 principals, són dels que parlaré en el vídeo. En la descripció us deixaré els extras per si hi ha algú friqui com jo que els vol llegir de dalt a baix. Però en principi es pot llegir sense, no us preocupeu. Seria Soc el número 4 el primer, després tenim el poder de 6, recordeu que aquests números anirien en majúscula perquè són els noms. Ells es coneixen amb el nom d'aquest número, d'acord? No és, el seu nom de persona és un pseudònim que es posen per passar desapercebuts. Ells realment es coneixen entre ells com a 4, com a 6. Després el tercer seria l'ascens de 9, després tenim la caiguda de 5, la venjança de 7, el destí de 10 i l'últim, Units com un. Que ja us queda el títol de l'últim, és magnífic, la veritat, m'encanta. I entremig tots aquests extras presentant diversos personatges. La idea, per tant, està bastant clara, no? Una lluita del bé contra el mal. Aquesta és la idea potser més infantil del llibre i que no m'agrada tant, la idea de que els mogadorians són malvats i els lorienses són els bons i s'enfronten a la Terra, però si llegiu els llibres de forma completa veureu que el tema no és tan senzill. Senzillament són dues cultures molt diferents i dintre de cada una d'aquelles cultures hi ha personatges que no hi acaben d'encaixar. Per tant, com a punt fort destacaria que malgrat tractar-se d'una novel·la juvenil, perquè no podem negar que ho és, no es tracta d'una novel·la per adults, la poden gaudir gent de totes les edats. Els personatges estan bastant treballats pel que podria ser, són bastant complexes. Per exemple, el protagonista John Smith representa que té 15 anys. Jo, al llarg de les novel·les, quan vaig veient com pensa i com reflexiona aquest personatge, a vegades m'ha faltat una mica de realisme en creure'm que realment té 15 anys perquè fa unes reflexions molt madures per la seva edat. En canvi, en altres moments sí que es nota que realment és un adolescent i que es deixa portar pels impulsos. Però m'agrada de la novel·la que ni tot és blanc ni tot és negre. En John Smith, malgrat ser el número 4, malgrat ser el protagonista principal, tampoc és una persona ideal a qui seguir. Té dubtes, té febleses, té moments de dubte. I ell és el primer que els té, per tant, els altres personatges també ho reflecteixen. Un altre punt fort de la novel·la és que té girs argumentals, que això està molt bé, hi ha moments en què et sorprenen, tot i que he d'avisar que n'hi ha d'altres que són molt previsibles. En aquest cas acabarien una mica equilibrats. Hi ha girs argumentals, però d'altres que es veuen a venir en temps. M'agrada, en canvi, que mica en mica
es va anar descobrint més sobre el passat dels propis personatges i del seu planeta, de l'origen dels seus poders, de la connexió que tenen entre ells. Per això hi he passat una mica per sobre, perquè si llegiu els llibres, aquesta informació anirà sortint. I si encara teniu més curiositat, justament aquests temes són els que se solen centrar més en aquests capítols extra, aquests llibres extra que hi ha entremig de les històries, que en algun cas poden arribar a ser 3 o 4 entremig dels llibres, I aquests sí que no els trobareu mai editats en paper. Aquests són simplement digitals, ja que va ser l'autor qui els va publicar. Per tant, no els trobareu enlloc, els heu de buscar pirates, ja em sap greu. Senzillament heu de trobar algú que sigui bona persona i s'hagi limitat a traduir al castellà, perquè el català ja us aviso que no ho trobareu, les històries penjades en anglès dels blogs dels propis autors. A més, m'agrada els diàlegs. Està clar que els personatges són adolescents i llavors la relació que mantenen amb ells és fresca, és entretinguda, es fan bromes, hi ha dobles sentits, hi ha flirtejos amorosos, estan ben trebats els diàlegs entre si, fan gràcia i a més tenen un punt de realisme. I justament lligat amb això, malgrat que el 4 és el protagonista indiscutible de la saga, ja que és el nom que té el personatge del primer llibre i que ens acompanyarà de la mà tota la saga, diria que és una novel·la bastant coral. És a dir, no tot se centra al voltant d'aquest personatge, hi ha tots els altres números, tots els altres lorienses, que participen de l'obra, i aquí és quan tenim personatges molt diferents. Si 4 potser és el que més encaixaria com l'heroi, un noi musculós, jove, atlètic, ros, intel·ligent, moreno, imagineu-vos tot el prototip. Hi ha altres números que no encaixen. Hi ha noies, per exemple, no especialment atlètiques, n'hi ha d'altres que sí, que són més d'un caire guerrer, n'hi ha d'altres que destaquen més per la seva intel·ligència o fins i tot per la seva bondat. Cada un dels personatges té uns trets forts i uns trets febles diferents i això, des del meu punt de vista, dona riquesa a la novel·la. Els punts febles. Justament un dels punts febles és que hi ha molts personatges. Per què? Perquè intentem seguir tota l'aventura d'aquests personatges orals, que són tots els lorinenses, tots els seus sepan, recordeu que són aquests protectors que els fan de pares i que són els que els van acompanyar a la Terra, més tots els personatges que coneixen a la Terra, que són diferents en cada una de les històries. Llavors hi ha moments en què te perds, no saps molt bé qui són els personatges, costa relacionar-los, però val la pena, repeteixo, val la pena. Amb els que no et perds, evidentment, són amb els números, perquè com que hi posen el nom sempre dels números, això està bé. I finalment, el que m'agradaria destacar és que malgrat que la recomano i realment és molt entretinguda, enganxa des del principi, a l'inici sí que és una miqueta lent, però després de seguida enganxa, hi ha moltes escenes d'acció, hi ha aquests diàlegs entretinguts, hi ha trama amorosa, etc. Sí que trobo a faltar, i potser és això justament el que fa que no sigui una novel·la per adults, sinó una novel·la juvenil, que la fantasia, aquests poders màgics, són els que ho acaben solucionant tot al final. A diferència del que passa, per exemple, amb les novel·les de Brandon Sanderson, els poders són limitats, però no tenen un cost en si. No exigeixen un preu a pagar a canvi, senzillament a vegades tenen un límit, però es poden superar a si mateixos. Jo crec que aquesta és la part que converteix el llibre, juntament amb l'enfrontament més tradicional del bé contra el mal, en una història juvenil, però que realment és molt entretinguda. I alhora que he estat investigant per fer aquest vídeo, perquè feia temps que m'havia llegit els llibres, de fet els vaig començar a llegir quan jo tenia 21, 22 i m'he hagut d'esperar a llegir l'últim llibre, em sembla que va ser l'any passat que va sortir, o sigui que imagineu que estem parlant d'una saga que s'ha allargat al llarg del temps, doncs m'he endut una grata sorpresa, i és que resulta que s'està fent una nova saga lligada amb els llegats de l'Orient. N'investigaré més, si algú de vosaltres l'ha llegida i me'n vol dir alguna cosa, estaré encantada perquè em té molt encuriosida. Veig que es diu Els nous llegats de l'Orient i de moment està formada per només 3 llibres, que són La generació 1, Els 6 fugitius i Retorn a zero. Investigaré més sobre aquests llibres, de veritat que no sabia ni que estaven fent una nova saga, però me n'alegro moltíssim. Ara, també em fa certa por que a vegades es compliquen tant que acaba formant un univers molt complicat d'endinsar-s'hi. En fi, el que us deia, aquest llibre m'ha faltat dintre de la literatura juvenil classificar-lo entre fantasia o ciència-ficció. Crec que estaria just al límit.
Tenint en compte que parlarem d'extraterrestres, hauríem de classificar-la com a ciència-ficció. Però tot el tema dels poders màgics i la manera com ho enfoquen, que ho solucionen pràcticament al final del llibre i de la saga, m'inclinaria més a destacar-lo com a fantasia. Però, en lloc d'entrar en aquests detalls, he decidit crear aquesta nova etiqueta pel canal, que és literatura juvenil. I dintre d'aquesta etiqueta jo us aniré precisant al llarg del llibre si considero més que es tracta d'un gènere o de l'altre, ja perquè si us interessa llegir-lo vosaltres, o potser si teniu fills i si els agrada més un estil o els agrada un altre, perquè els hi pugueu recomanar. I espero que almenys aquest llibre us hagi sorprès, que us hagi interessat. Intento sortir-me una mica del que serien els típics i tòpics que ja coneixeu tots, com seria la saga Divergent, com serien els Jocs de la Fam o, evidentment, Harry Potter, per recomanar-vos lectures diferents i que us puguin interessar. Dit això, em podeu seguir a Instagram, on vaig donant pistes de les noves lectures que apareixeran al canal. Em podeu seguir a Twitter, on vaig explicant el que vaig llegint, i m'agradaria molt que comentéssiu els vídeos, que us animéssiu a participar més del canal i que creéssim una comunitat molt maca. Moltes gràcies a tots i que vagi bé, llegiu molt. Adéu, lletraferits!